Hola Àlex, primer de tot, felicitats per la victòria. Ja se't comença a veure molt suelto amb el Primera Nacional. Com t'has sentit avui? A veure, al moment de l'entrada sí que és veritat, he estat molt nerviós perquè a part era un moment tens, però després, en temps, he començat a estar més segur dins de la pista i al final he estat millor, molt millor. Hauria de calcular-ho, però diria que matemàticament estem salvats, mantenim categoria. Com ho porteu l'equip, això? Com heu fet números? Com s'ha viscut des del vestidor? Doncs jo la veritat no m'he enterat de res perquè encara no estic del tot dins de l'equip, però sí que m'ho han dit ara al final i molt contents perquè ens ho hem guanyat anant per tot. Doncs molt bé, moltes felicitats, ho has fet molt bé, se't veu molt bé i molt bones rematades. Una abraçada. Moltes gràcies.